I la Biblioteca de Canyadó s'ha convertit en el seu primer any de vida en un referent de la zona. L'espai celebra aquest dijous el seu primer aniversari amb ganes d'ampliar el nombre d'activitats i també de préstecs. I obrim plana cultural perquè la Biblioteca de Can Canyadó, Casa Gemmes Joan Argentí, s'ha convertit en un espai de referència i de reunió pels veïns del barri que estan molt satisfets amb la seva obertura. Precisament avui s'ha celebrat el primer aniversari de la biblioteca, que ja porta un any en funcionament després que els veïns del barri reclamessin insistentment la construcció d'aquest equipament municipal. Una celebració on s'han realitzat diverses activitats orientades als més menuts que han pogut gaudir d'una contacontes, un berenar popular i un ball de gegants. Des de l'organització de la biblioteca estan molt contents amb la rebuda que han tingut aquest primer any i expliquen que han aconseguit consolidar les activitats que cada vegada tenen més afluència de públic. No obstant això, volen ampliar l'oferta d'activitats i incrementar el nombre de préstecs de la biblioteca. Jo de futur suposo que es poder engegar algunes activitats amb els nens més petits, de 0 a 3, per poder omplir del tot les edats que tenim, a les que donem servei a la biblioteca i continuar amb més activitats i sobretot amb més préstec de documents i més gent lectora. Es fan molts contacontes, a més la gent és molt maca. La gent de la biblioteca t'he de dir que són gent que s'ho està prenent amb moltes ganes. S'hi ve molt a gust, ja dic, tant petits com grans, s'hi està molt bé. Està donant molta vida. És un equipament que proporciona també a la canalla una sortida més, en un barri on realment hi ha edificis molt grans i potser pocs espais,